La Junta de la Nova Agrícola d'Ascó convocarà una assemblea que tindrà lloc el proper mes de juny. Una crida a les persones associades per determinar el futur de l'entitat, ofegada pel crèdit de 300.000 euros que va signar l'any 2011 amb l'Ajuntament i que de moment no ha fet efectiva cap quota. En aquesta convocatòria també s'hi exposaran els arguments que la Junta aporta sobre el procés per resoldre la situació amb l'administració local, després que l'alcalde comuniqués l'inici de la reclamació via judicial el passat mes de febrer. Nosaltres hem de donar el nostre punt de vista i explicar-ho. I també hauria d'explicar per què aquesta postura de l'Ajuntament ara, quan fa 4 anys que continuem treballant, i ell mateix ho diu, que hem estat treballant, que hi ha moltes reunions aquí, moltes reunions allà, i després resulta que diu que s'ha trobat les portes tancades. No és així. Per la nostra part, les portes sempre han estat obertes en col·laborar, i després de les eleccions estaran obertes, estem aquí per intentar solucionar-ho, perquè si no hi haguéssim marxat, tal com s'ha ficat ara mateix una nova junta al REC per intentar solucionar les coses, vosaltres estem igual, estem per intentar solucionar, per res més. Pérez defensa que la junta de la qual n'és president escollit pel soci reiteradament en assemblea es va trobar amb un crèdit que ja de forma presentava irregularitats. Sabem que això del crèdit hipotecari és una cosa que està bé, que no ens hem trobat, que és un crèdit hipotecari que no està registrat, perquè en el seu moment els dos presidents que es van presentar per fer el registre de la propietat, la registradora això ho va tirar atràs, doncs perquè no constaven al registre de cooperatives de la Generalitat de Catalunya i perquè no constaven doncs, a documents oficials i per això es va tirar atràs. Clar, nosaltres ara aquí podia vindre un banc o nosaltres anar al banc i hipotecar la cooperativa o vindre algú i comprar-la, nosaltres la podíem vendre sense cap problema, però nosaltres sabem que són uns diners públics, són diners del poble i aquests diners crec que s'han de tornar. Ara, jo crec que doncs, bueno, s'hauria d'intentar col·laborar tots una mica. Vull dir, nosaltres la situació que tenim ara no ho podem tornar, això, si no ja s'hagués tornat ja. Un dels punts calents que es detalla a la carta és la dació en pagament per eixugar el deute, és a dir, entregar l'edifici i el seu contingut amb l'objectiu de fer una liquidació total del crèdit. Però on no va haver-hi acord va ser en la valoració econòmica dels béns mobles. I després, la liquidació de la cooperativa per pagar els deutes, se va dir de fer una valoració de la maquinària. Aquesta és la valoració, jo crec que aquest és el punt que doncs, no ens hem entès o no s'han volgut entendre, o no sé el que ha passat, però clar, la valoració que s'ha fet s'han deixat moltes coses per valorar. La bàscula mateix és de la cooperativa i no s'ha valorat. Hi ha uns trulls que fa 7 o 8 anys o 10 se van arreglar, no sé si va ser el 2011, el 2000, el 2012, no me'n recordo, se van arreglar, tampoc no s'ha valorat. Amb tot, la Junta Directiva espera ara desencallar la situació posant la decisió en mans dels membres associats a l'entitat. Nosaltres veiem que és insuficient aquesta valoració i nosaltres el que farem simplement és portar-ho a l'Assemblea General i que l'Assemblea General, que és la sobirana, que decidís el que vol fer. Si vol malvendre, perquè per nosaltres és malvendre tota la maquinària a l'Ajuntament per aquests diners, o volen tornar a intentar negociar amb l'Ajuntament o no ho sé. I ara doncs, és l'Assemblea General que ha decidit el que vol fer el futur de la cooperativa o en la valoració aquesta, nosaltres no. El passat mes de febrer l'Ajuntament va anunciar que iniciaria per via judicial la reclamació del deute, que s'hagués hagut de començar a pagar el maig del 2018.